Mobile Social Congress, el Congrés Alternatiu per un model electrònic més just, va tenir lloc el passat 23 de febrer a la tarda al Casinet d'Hostafrancs. Al voltant d'unes 300 persones van assistir als diferents actes programats, entre ells taules rodones, projeccions audiovisuals, una fira d'alternatives, una install i una restart party. El Mobile Social Congress va néixer com a alternativa al Mobile World Congress, el gran esdeveniment que acull la ciutat de Barcelona, que obvia les cares controvertides de la indústria. Aquesta alternativa, liderada per Setem Catalunya, s'ha pogut dur a terme gràcies a la col·laboració de diverses organitzacions, com ara la Xarxa d'Entitats pel Congo, Amnistia Internacional Catalunya, la UPC o Gifinet. Durant tota la tarda van tenir lloc la Fira d'Entitats, la Install i la Restart Party. A la Install Party, coordinada per hackers de diferents organitzacions, es va facilitar la descàrrega de programari lliure als ordinadors de les persones assistents. A la Restart Party, de la mà de Restarters Barcelona, es van reparar aparells electrònics espatllats, com ara carregadors, telèfons mòbils o petits electrodomèstics de cuina. Les taules rodones van abordar aspectes diversos de la indústria electrònica, des de l'origen dels minerals utilitzats a la telefonia mòbil fins a les condicions laborals de les plantes de producció de la Xina, els grans abocadors de ferralla als països africans, el programari lliure, l'open data o l'obsolescència programada. A les fàbriques asiàtiques que produeixen per a les grans marques d'electrònica es vulneren reiteradament els drets humans. Problemes de salut i seguretat, salaris extremadament precaris o jornades de feina excessives són alguns exemples de la situació de milions de treballadores. Arrel d'aquesta situació, Setem Catalunya ha col·laborat en la Fundació d'Electronics Watch, una organització de monitoratge independent que defensa els drets laborals als països productors a través de la unió de forces dels compradors públics. Fairphone i Eticom van presentar alternatives justes que ja estan al mercat, un mòbil ètic i una operadora de telefonia amb criteris de l'economia social i solidària. Per acabar, des de l'organització, valorem molt positivament aquesta primera edició del Congrés i tenim moltes ganes de començar a preparar la següent.